Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa En Companyia, avui de la Coloma Bertran. Benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per atendre'ns. Ens trobem en un lloc, a més, realment magnífic, a Tona, sota el castell, al parc, crec que es diu... Les Feixetes. De les Feixetes, exacte. I a més hem ensopegat el dia, Coloma? Sí, tant. Què tal? Com portem tot el tema de la Covid? Bé, mira, anar-nos adaptant a aquesta nova realitat i, bueno, contents quan tenim feina i podem fer la nostra feina i, clar, anar buscant els forats per poder-ho fer. Ella és violinista, una de les violinistes amb més prestigi que hi ha en aquests moments. Ets llicenciada en interpretació de violí clàssic i et vas graduar també a París? Sí, vaig marxar després quan vaig acabar els estudis de clàssic i contemporani a l'ESMUC, a Barcelona. Ja feia molt temps que tenia ganes d'aprendre a improvisar i vaig trobar una escola de jazz a prop de París, que és l'escola de Didier Lockwood, un violinista molt reconegut de jazz, i vaig anar allà a estudiar 2 anys. I a més, vull dir, vas tenir l'oportunitat d'estudiar amb gent d'un nivell important, no? Sí. Teníem la sort de comptar amb molt professorat, tant de violí com d'altres matèries, i masterclass, vull dir, una formació molt completa. Perquè els nostres seguidors es facin una idea, com t'aficiones al món del violí, precisament? Mira, a veure, vaig començar a l'Escola de Música de Vic als 7 anys i llavors als 9 anys és quan vaig triar l'instrument i no recordo ben bé per què, però vull dir, sé que em cridava el violí, que era l'instrument que volia fer, i mira, vaig començar amb el violí i no sé, ha sigut com una aventura que ha anat sempre a més. Suposo que no és un camí fàcil, bueno, no n'hi han de fàcils avui dia, no? Suposo que és complicat i picar molta pedra, no? Sí, demana moltes hores, és realment ara quan ho veig amb el temps dius, ostres, és que Déu-n'hi-do, és que són molts anys i moltes hores i encara quan toques sempre és buscar millorar, no? Quina és la vostra font d'inspiració? Ostres, no sé... És complicat, suposo, Sí, clar, depèn de l'època que passes també pot variar, no? En el meu cas, amb aquest disc que ara parlarem, clar, la inspiració ha vingut sobretot amb la maternitat. Molt bé. Abans de parlar, com molt bé deies, aquest disc, has estat en un món de grups, has viscut experiències, suposo que realment enriquidores, no? Sí, he tingut la sort de formar part de projectes molt diferents, des de l'Orquestra de Cambra 48, Terrassa 48, que és la primera orquestra on vaig formar part i on vaig posar per primera vegada als escenaris. Després he anat formant part de diferents projectes del món del folk, també de jazz. També has estat a l'Orquestra de Cambra de Terrassa? Sí, Terrassa 48, llavors, no sé, acompanyant a molts cantautors. Vas adaptant, o sigui, no sé com funciona això, no? Perquè t'has d'adaptar tu en els cantautors o en els grups, o és al revés, o és el binomi, no?, de tot plegat? A veure, seria el binomi, o sigui, és el binomi perquè uns aprenem dels altres en aquesta professió, però sí que moltes vegades buscar potser una persona que pugui improvisar no és tan fàcil, no? O no sé, en el meu cas, l'haver tocat amb tants estils diferents, no sé, també ajuda... Llegint una mica la teva biografia vaig veure que també hi havia el món del flamenc. Em va cridar l'atenció, no? I, clar, no he vist un violí en aquest món. Sí, el violí té una manera de sonar que té bastanta similitud amb el cant flamenc i a més té la possibilitat de fer el que n'hi diem quarts de to, que és una aproximació a la música àrab i flamenca, no? Que el flamenc té molt de la música àrab. I llavors, bé, en el violí és perfectament possible tocar flamenc. Un violí tan petit i que doni tantes possibilitats, no? Sí.
Bueno, ara se'ns ha animat això, És que m'estava distraient, perquè... Sí, no passa res. Com que ara, suposo, amb el tema del Covid, les escoles necessiten pati, doncs ara tindrem una estona d'innovació. Parlem d'aquest primer disc en solitari, Nocturns i Diamants. Doncs és aquest disc, el primer disc que he fet en solitari, i que això, tal com us deia, té molt a veure amb la maternitat, perquè són composicions que vaig anar fent això, mentre bressolava, mentre les nenes dormien, o sigui, és un disc molt fet durant la nit. O sigui, és un disc molt familiar, diguem. Molt familiar, molt íntim, molt personal, i de fet està gravat, volia que sonés molt natural, molt delicat, molt espontani, que és tal com ha sortit aquesta música. I llavors no té masses pretensions, o sigui, és el que és de la nit i de la maternitat. Com fas una primera valoració del resultat final d'aquest producte? Estàs allò orgullosa i molt contenta, perquè a vegades, això ens de cuentos, fas una cosa i no ho sé, no m'acaba... Mira, per una banda, n'estic molt contenta perquè és això, és un disc que no tenia... en realitat no l'havia pensat gens pel directe, per exemple. Eren unes composicions que vaig fer a casa i que volia plasmar en un disc com un record, no? Però que no tenia l'intenció de fer-lo en el directe. Però llavors quan el vaig tenir en les mans vaig dir, un moment, portem-lo al directe, provem-ho i bé, i n'estic molt contenta perquè, ha tingut molt bona rebuda. El que és el disc l'hem reeditat ja, a part va sortir l'abril del 2020, al setembre el vam reeditar i ara al gener l'hem tornat a reeditar. O sigui que és un disc que... O sigui, el símptoma és bo. Molt bo. I els directes també, és un concert molt íntim, molt tranquil, però la gent en surt com molt, parlen de tendresa, de cuidar, no? M'imagino que aquests formats, són petits formats, d'una banda, perquè ara amb el tema del Covid és el que hi ha, però que d'altra banda segurament, dic jo, que pel tema del disc poder també és el format ideal, no un format de gran teatre, potser, no? Sí, és un format, la música que s'hi pot trobar una part és instrumental, per violí sol, i una altra part, que són poemes que he musicat d'en Jaume Coll, d'en Víctor Sunyol, són poetes usonencs, tots dos, i he convidat a diferents artistes a posar-hi la veu, que també, molts d'ells també són usonencs. Molt bé. Que són l'Arnau Tordera, la Ju, la Gemma Humet, en Carles Belda, Sant Josex, en Guillem Soler i la Dia Senyer. Tenim un nivell musical a la nostra comarca espectacular i n'estic convençut que no en som conscients ni a la meitat, Sí, la veritat és que no només a nivell de cantants, d'instrumentistes, una passada, molt. Sí, és un bon d'allò i el greu segurament és que s'aprecia més la tasca a fora que no pas reconeguts a casa, no? Sí, jo penso que és molt important reconèixer la feina, tota la tasca que han fet a l'Escola de Música de Vic i de tota la comarca, no? Però vull dir que realment hi ha un professorat que se'ls ha de reconèixer. L'Escola de Música de Vic té un prestigi brutal a nivell més alt, o sigui, hi ha molts alumnes i vaja... La gent encara no sé si ho té clar que l'Escola de Música de Vic sí, no? Que amb la música s'educa i molt. I tant. No ho sé, a vegades costa, I a vegades es posa en dubte, Sí, però jo crec que cada vegada més s'està valorant. Evidentment que els artistes no podeu parar i sempre teniu pensaments ja llunyans, mirant, quins són els principals projectes que pugui tenir en ment la Coloma Bertran? A veure, jo com a músic, com he fet tota la vida de tocar amb diferents projectes, en tinc. Vull dir que estic ara, per exemple, tocant amb la Guida Sallarès, amb el seu quartet, que és de música folk, que és de ball folk, sobretot, que ara justament estem en un moment difícil, però ens hem adaptat a fer format concert. També amb la Núria Cela, que també ha fet un disc molt bonic sobre la maternitat, i pel que fa a les meves composicions, doncs amb moltes ganes de continuar. Ja tinc en ment una segona part del Nocturns i Diamants, encara a veure cap on tirarà, si serà molt
semblant o no, o si ja anirà cap a una altra banda. I també unes composicions de jazz que fa molt temps que tinc pendents de gravar, que també les estic posant en marxa. Molt bé, ja per acabar, Colomba, per què la cultura sempre ha estat tan discutida a tot arreu? Per què ningú, entre cometes, qui se l'ha de creure, que són els qui han d'ajudar, no acaben de creure-se'l? I s'ha demostrat en aquesta Covid que si hi ha hagut alguna cosa ben organitzada, ben muntada, ben estructurada, és el món de la cultura. Sí. Què fa falta? La veritat és que no ho sé, però a mi se'm fa molt difícil imaginar un món sense música, sense teatre, dansa, que és el que ens fa vibrar, no?, al final, a molts, a tots. Bueno. I que costi que no la gent, o els polítics en aquest cas, no hi acabin de creure, no? Per sort, la gent del món de la cultura, doncs apreteu fort, i d'aquí doncs, que seguim podent gaudir malgrat doncs, totes les restriccions i tot el que d'allò. Escolta, Coloma, ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tu. Igualment. Desitjar-te molta sort i molts d'èxits. Moltes gràcies. Molt bé, i nosaltres, si no hi ha res de nou, la setmana que ve tornarem amb un nou convidada. En aquest cas serà l'escriptora i infermera Laila Carruix. Fins aleshores, gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.